Hola, us expliquem ràpidament què és el que hem fet des del nostre grup municipal, el primer grup a l'oposició de l'Ajuntament d'Igualada durant aquest mes d'agost. Un mes d'agost que, sense cap mena de dubte, Igualada cada any està protagonitzat per la Festa Major i hem participat de manera activa i volem agrair, primer de tot, a totes les persones, entitats i serveis municipals que han fet possible els 8 dies de festa. També hem rebut suggerències, algunes queixes, inquietuds sobre la programació de la Festa Major d'enguany i alguns desenganys que hi ha hagut per part de molta gent. Nosaltres demanarem quin ha estat el pressupost i a partir d'aquí farem els nostres anàlisis i també les nostres propostes de millora al govern de la ciutat. Aquest final del mes d'agost també hem viscut una de les onades de calor més fortes de tot aquest estiu i veiem amb incredulitat com en aquesta darrera onada de calor el govern de la ciutat ha tancat la meitat de refugis climàtics d'Igualada. N'hi havia 4 a Fàtima, al Centre Cívic Nord, al centre de la ciutat i al barri de Montserrat i al Sant Crist, i per aquesta onada de calor on hi ha hagut altíssimes temperatures, el govern de la ciutat n'ha tancat la meitat. Creiem que això no es pot tornar a repetir, així ho insistirem, i que els refugis climàtics sigui una eina que s'utilitzi sempre de manera igual i igualitària per tots els barris de la ciutat en cada una de les onades de calor. I aquest mes d'agost també hem presentat diferents propostes per acabar amb les incidències que es viu a l'ascensor de Fàtima, que està avariat de manera contínua. Hem presentat una proposta amb 3 grans punts per evitar que aquestes incidències s'allarguin en el temps. Una és augmentar el contracte de manteniment dels 2 anys de durada actuals fins als 5, ja que si no l'empresa no amortitza les inversions que pot fer en el manteniment i deixa sense fer-les. Segona proposta, establir un temps de resposta davant de cada incidència per sota dels 30 minuts pels avisos urgents i per sota de les 2 hores pels no urgents. I tercera proposta, que l'empresa estigui obligada a tenir les peces de reparació de la instal·lació en estoc i no a l'estranger. Comença el mes de setembre, comença el nou curs i nosaltres continuarem treballant per Igualada.